Què tal, amics? Com esteu? Aquí, avui, en Trotsky, que és el nostre estimat periquito, no es vol perdre en cap moment el nostre tutorial. Hola, Trotsky, pots saludar a tots els nostres vidents, televidents i lluïdors que hi ha per aquí. Guapo. Bé, avui us explicaré com es poden treure aquestes taques, aquesta brutícia que sempre ens queda amb aquesta roba blanca. De suor, Bé, a la roba blanca li passa aquestes coses, no? Sobretot aquí a aquesta part de sota les aixelles. Ho farem amb un mètode molt fàcil, molt senzill. Hem escalfat amb una palangana aigua ben calenteta. I llavors la posarem aquí i farem el nostre treball d'investigació, mai millor dit. El primer que farem serà comprar això, percarbonato. Fixeu-vos, percarbonato blanqueante. Això ho trobareu en grans supermercats i llocs que venen productes de neteja. I posarem en aquesta aigua calenta 2 cullerades soperes, d'aquestes, de sopa, d'aquest producte. Percarbonato. Mica de compte que no ens taquem. Aquesta potser l'he posada massa plena, per tant aquesta reduirem una mica i ja està. Ho remenem una miqueta i després, si voleu fer suc de llimona, vosaltres mateixos, però si no, en el supermercat en venen de líquid i s'hi ha de posar 100 mil·lilitres, que ja ho hem posat aquí. Fixeu-vos bé, 100 mil·lilitres de suc de llimona. Ho posem aquí i ara farà una reacció, senyor càmera. Enfoqui aquí la reacció, ja veurà. Veu? Anirà fent una reacció. Nosaltres anem donant voltes. Fa una oloreta molt bona. Fa una oloreta com el coral vajilla. Jo faig servir el mistol, però l'olor que fa és de coral. Posarem potser una mica més de percarbonato d'aquest, perquè potser havia de ser una mica més plena la cullera, però vaja. I immediatament, després d'haver donat voltes, posarem la samarreta. Potser si teniu un cossi més gros, potser va millor, perquè aquí només hi posarem aquesta samarreta. Ara la posarem aquí dins perquè ens tregui aquestes taques. Posem aquí dins. I la deixarem que estigui aquí ben estovadeta, la samarreta, ben bé entre mitja hora i una hora. Aquí el prospecte diu que fins i tot entre 1 i 5, però com que després la netejarem a la rentadora, no farà falta, perquè també n'hi posarem a la rentadora, de percarbonato, percarbonat, que seria en català. De tant en tant podem anar fent així. I avui, com que és divendres, aprofitarem aquesta mitja horeta, una horeta que tenim, que aquí a Salt obre el preu just, abans es deia el precio justo, ara es diu el preu just, i anirem a comprar unes tomates molt bones de Barbastre, que porta expressament en Paco, que és el responsable del precio justo, del preu just, que obre els dimecres, que hi ha mercat al carrer Major, i els divendres, que avui també hi ha mercat aquí a Salt. Per tant, ara anirem a fer una mica de compra, que farem avui verdura, que en Bernat, que és el càmera, li encanta, Bernat, que t'agrada? Molt. Moltíssim, I us ensenyaré després les tomates de Barbastre, que veureu que bones que són. Vinga, fins ara, que vagi bé. Bé, han passat 3/4 d'hora, una hora. Repeteixo que aquí posa que s'hi ha d'estar-hi més, entre unes 6 hores, però després la posarem a la rentadora, per tant, no hi ha problema. Hem anat al precio justo, al preu just. Fixeu-vos, els tomàquets que us deia de Barbastre. Sí, són macos. Això per menjar amb ceba, amb olives arbequines o negres, amb molt d'oli, això ha de ser genial. Ens ho menjarem per sopar, Bernat? Sí, sí. Què et sembla? Bé, ja us he dit que avui faríem verdura. La Queralt d'això en diu brocoli, doncs hi posarem brocoli, patates,
Xirivia, que això, sabeu qui menjava molt de xirivia? El Leonardo da Vinci. El Leonardo da Vinci, que tenia propietats de tot. I si busqueu a Google, propietats de la xirivia, veureu. També mongeta, el porro, que és boníssim, pastanaga, una miqueta de pastanaga, també posarem a la verdura, i molt dissimuladament una ceba. Bé, del suc, per sopar farem doncs, una mica de sopa, del suc de la verdura, i el que ens sobri de la verdura la farem demà com a trinxat, amb talls de pernil, amb talls de bacon, que queda molt bo. Bé, anem al que ens interessa. Aquí tenim la samarreta. Després us heu de rentar les mans, Us heu de rentar les mans perquè això és tòxic. I ara la posarem a la rentadora. Fixeu-vos que hi ha una mica de negró haurà marxat. Fixeu-vos que ja no és aquella negró tan forta que teníem abans, i això, a base d'anar-la rentant, d'aquesta manera anirà marxant. Encara queda alguna resta, si haguéssim estat una mitja horeta més, una hora més o més estona, doncs hauria marxant una mica més. Bé, però ara anirem a la rentadora i farem la bugada de roba blanca. Posem la samarreta a dins, farem la bugada i això fins i tot, si voleu, jo ho he fet alguna vegada, és plegada, com els llençols, es posa així plegada i moltes vegades surt superbé, però bé, nosaltres avui posem així i com sempre el nostre detergent favorit, li posarem una mica de detergent i després també dues cullerades súperes aquí mateix, en el mateix lloc, del detergent del percarbonat blanqueante. I com ja sabeu vosaltres, el producte aquest màgic. Heu de ser generosos, vull dir, no us preocupeu que això no passa res. De vinagre blanc, que fa que la roba estigui molt més tova, guanya productes dins. Ja sabeu que el suavitzant, com més natural millor. I ara farem la bugada. Podríem posar aquest de diari. Temperatura, atenció, a 40. Aquí no ens ho permet, doncs anirem al hemiciclo. Temperatura a 40 i centrifugat a 1200 podem fer. Ha de ser a 40 perquè és quan actua el percarbonat. Si el poséssim a 30 no sortiria. Posem en marxa i dintre d'una hora ens tornem a trobar. Vinga, fins ara. Bé, doncs ja ha acabat el cicle i ara el que farem serà obrir la rentadora. I fixeu-vos que neta que ha quedat. Ja no hi ha aquelles taques, aquí una miqueta, però vaja. Fixeu-vos. Doncs aquí teniu com netejar les taques de la roba blanca i surt superblanca, fixeu-vos. Aquesta samarreta de la meva nena, mireu que blanca que ha sortit. Doncs espero que us hagi servit aquest tutorial i avui enviar una forta salutació a l'amic Hermenegildo Senya pels amics Gildo, que ha donat 3 milions d'euros per la investigació del coronavirus a Itàlia. Amics i amigues, fins al proper tutorial. Adéu-siau, que vagi bé.